Cambrils va ser l'escenari de la celebració de l'entrada del nou any per molts cambrilencs i cambrilenques i per d'altres vinguts de municipis del voltant. La festa organitzada a la carpa de l'aparcament d'Horta de Santa Maria va ser una de les més multitudinàries, amb més de mig miler de persones animades amb l'actuació del grup Hotel Cochambre. Hola a tothom, la celebració de la nit de Cap d'Any a Cambrils i l'arribada del 2008 obre avui el nostre relat de l'actualitat. En aquest informatiu també us explicarem altres notícies en el sumari. Aquest 2008 ens aporten novetats pel que fa a seguretat ciutadana i és que la ciutat de Cambrils es veurà reforçada en aquest sentit, tant pel que fa a l'augment de la plantilla de la policia local i Guàrdia Civil com per l'esperada arribada dels Mossos d'Esquadra a finals d'any. El turisme s'ha beneficiat d'aquestes festes nadalenques i és que els hotels de la Costa Daurada han arribat a una ocupació d'un 60% durant aquests dies de temporada baixa. Ara l'Associació Hotelera Salou Cambrils La Pineda està pendent de fer el balanç definitiu d'aquestes dates, tot i que pensen que les xifres són similars a les d'anys anteriors. I els jugadors de futbol de Cambrils tornen avui als seus entrenaments per preparar els primers partits de l'any. El Futbol Club Cambrils i l'Oleastrum comencen la segona volta de la Lliga a la zona mitja-baixa de la taula. I l'equip de futbol de l'Associació Esportiva de Vilafortuny ho farà quan es troba a la zona de descens. L'arribada de l'any nou és motiu de celebració arreu. Cambrils va ser un dels escenaris d'aquesta festa de fi d'any amb diverses ofertes lúdiques. La més multitudinària va ser la que va tenir lloc a la carpa de l'aparcament d'Horta de Santa Maria, que va acollir més de mig miler de persones. Festa, animació i ball. L'important és celebrar l'entrada al nou any amb una bona festa i a poder ser envoltat de bons amics. Més de 500 persones es van donar cita durant la nit de Cap d'Any a la carpa situada a l'aparcament d'Horta de Santa Maria. La festa, organitzada per la Regidoria de Joventut de l'Ajuntament de Cambrils, ha estat una de les celebracions més multitudinàries. De fet, gent de totes les edats s'han donat cita en aquesta carpa per passar-ho bé al voltant de l'animació que feia el grup Hotel Cochambre. L'orquestra va animar el públic en un espectacle original en el que es van interpretar temes musicals ben coneguts per tot el públic. Molta gent havia sentit a parlar de l'actuació que havia fet Hotel Cochambre l'any anterior, també per Cap d'Any, a Cambrils. Això i el fet que la seva gira, Cucaratxa Tour, hagi passat per diferents punts del país, ha fet que el grup sigui cada cop més conegut i que molts s'apuntessin a la celebració. Una festa que des de l'organització valoren com tot un èxit, ja que s'han superat amb escreix totes les expectatives. De fet, pocs esperaven els organitzadors que vendrien més de 350 entrades anticipades, una venda que continuaria en taquilla la pròpia nit de Cap d'Any. Això i l'ambient que es va viure durant la nit a la carpa, en la que no hi van haver incidents remarcables, fan que des de l'àrea de joventut posin una bona nota a la revetlla. A més, la festa ha permès que un any més els joves de Cambrils no hagin hagut d'agafar el cotxe per desplaçar-se a altres macrofestes que es fan a la vora. Això és molt important. Si et mires a la zona d'aparcament, hi ha molts pocs cotxes per la gent que tenim dintre de la carpa i la gent ens ho fa arribar i ens ho fa saber, no? Que és un avantatge el poder tenir la carpa dintre de Cambrils i que els joves de Cambrils puguin disfrutar-ne i puguin tenir un Cap d'Any per a ells amb uns preus superbarats que no es troben perquè la competència no té aquests preus, i amb la pedazo orquestra que tenim avui aquí, els Cochambre, que ja els vam tenir l'any passat però que funcionen molt bé, fa que sigui un regal rodó per tots els joves de Cambrils. No haver d'agafar el cotxe al preu de l'entrada més baix, però sobretot disposar d'un espai on saludar el nou any acompanyat dels amics i de gent coneguda han estat alguns dels motius pels quals gent de diverses edats s'han acabat reunint en aquesta carpa. Pels amics, perquè tenim d'aquí i perquè l'ambient és de poble i ens agrada molt. A la carpa no, però l'orquestra ens van dir que era molt bona. Sí, us havien dit que era molt bona i que valia la pena vindre. Això ajuda bastant, perquè en acabat quan surtes d'aquí és criminal la carretera. Jo no bec. No, tu no veus, no. Para pasarlo bien, porque es fin de año, es una fiesta con las amigas.
Sí, salir y estar con las amigas y bailar y pasarlo bien. Molt bé, hi ha cançons que coneix tothom i molt divertit i molt bé. Una celebració en la que hi havia, sobretot, gent del municipi, però també moltes persones vingudes de pobles i ciutats del voltant i d'altres punts més llunyans que estan passant el Cap d'Any a Cambrils. Entre tota aquesta multitud també hi eren els presentadors de les campanades a Televisió de Cambrils. Jo volia dir, reivindicar ja que estem, que més que festa rebella jove hauria de ser rebella en general, perquè aquí hi ha gent més que jove, com jo, que som una mica gran, i que hi pot venir aquí, que està molt bé. O sigui que això, que vingui gent, per un altre any, que vingui gent que sigui més que jove, 30, 35, 40, 50, que s'ho passaran igual de bé. A que sí, Pere? Sí, perquè els cotxambres són una festa ja de per si sols, i jo crec que no tenen edat. És a dir, el que estem veient d'ells és que és una animació per totes les edats. No tenen edat. Per tant, animem a tothom a venir. La macrofesta va començar a 2:45 de la nit i es va allargar fins a 6:45 de la matinada. La carpa va comptar amb servei de bar i guardarroba. I els que s'hagin quedat amb més ganes d'Hotel Cochambre han de saber que la seva gira continua el proper cap de setmana a Verges i a Batea, entre moltes altres actuacions ja concertades per aquest 2008.